Soc Maribel Ferrandis Blas. Vaig néixer el 19 de març de 1954. Tenia 21 anys el 20 de novembre del 75, quan va morir el dictador Francisco Franco. Per tant, soc de la generació TOP, Tribunal d'Ordre Públic. Vaig lluitar contra la dictadura per les llibertats democràtiques des de l'organització juvenil La Jove Guàrdia Roja i del Partit del Treball. Em van detenir una vegada a casa meva. Tenia 17 anys i vaig estar 32 dies a la comissaria de la Via Laietana. Des de la comissaria em van traslladar al jutjat d'instrucció número 12 de Barcelona, que va decretar presó provisional. Vaig ser processada per al Tribunal d'Ordre Públic. L'acusació va ser associació il·legal i propaganda il·legal. Aquest delicte és un dret en democràcia. Em van posar en llibertat un any després, el 5 de maig de 1972, i vaig ser indultada pocs dies després de la mort del dictador.